Avui celebrem la jornada de la diversitat cultural, un dia per viatjar pel món. Konnichiwa, atadakimasu, aloha, ni hao, ciao, hello. Bonjour, hola, ciao, imaraba, guten tag, hello i konnichiwa. Cada paraula és una porta que s'obre, cada llengua és un món que ens espera. Hi ha danses que parlen sense paraules, el flamenco, la samba, la dansa del ventre, el haka dels maoris, la polca, el tango. Cada moviment explica una història. Som veus de tot el món, som passes de mil terres, sabors que ens fan somiar, costums que ens fan créixer. Som veus de tot el món, junts fem una gran cançó. La diversitat és el nostre tresor, units tenim més cor. Hi ha taules plenes de sabors llunyans, el cuscús del Marroc, l'arròs del Japó, els pirogi de Polònia, les empanades d'Argentina, el pa de cada casa és una abraçada. Hi ha festes que il·luminen la nit, el Diwali amb llums, Lenin nou xinès, la festa major, acció de gràcies i el carnaval. Cada celebració és un regal compartit. Som veus de tot el món, som passes de mil terres, sabors que ens fan somiar, costums que ens fan créixer. Som veus de tot el món, junts fem una gran cançó. La diversitat és el nostre tresor, units tenim més cor. A casa meva parlem una altra llengua, els meus avis conem plats que aquí no coneix ningú. La meva família balla d'una manera diferent i quan ho comparteixo amb vosaltres el món es fa més gran per a tots. Venim de muntanyes, de mars i de deserts, de ciutats gegants i de pobles petits. Portem als cors les cançons dels nostres avis, els contes de nit i els jocs dels camins. Però quan juguem, quan riem, quan aprenem, quan ens caiem i ens ajudem a aixecar, descobrim que sota noms tan diferents el que sentim és el mateix de veritat. Som veus de tot el món, som passes de mil terres, sabors que ens fan somiar, costums que ens fan créixer. Som veus de tot el món, junts fem una gran cançó. La diversitat és el nostre tresor, units tenim més cor. Au revoir, adiu, ciao, masalama, goodbye, sayonara. Tots som aquí, tots som al món, junts, junts, junts! Hem descobert noves cultures. La música és cultura. I és un dia especial. Hem après a jugar a més diversitat. Ens ho hem passat molt bé. Hem après coses noves com els 5 continents. Avui hem sentit molta alegria. Ens hem posat a la pell dels altres. Hem après diverses músiques del món i els seus instruments. Avui ens hem sentit més units. Hem après coses noves. Hem après nous països. Avui hem après que no podem excloure els altres per tenir una altra cultura. Venir d'una altra cultura no és ser diferent.
Les cultures ens ajuden a comprendre el món i els països. Si entenem les diferents cultures, ens entendrem millor i comunicarem millor. Aprendre altres cultures ens ajuda a saber que una persona no és diferent. Avui hem après a ser més oberts. Hem fet bona convivència i hem sentit calma. Moltes gràcies. Hem fet molta relació i hem après altres idiomes. Moltes gràcies. Adeu.